Bueno, aquí a la història, el lore, no? Que és com que ja no es necessiten tants pilots, no sé què, perquè clar, ara mateix hi ha drons, però han de fer una cosa, una missió, que necessiten que no estigui... Ai, mira el gosset! I això? La Taylor. Mira! Mai me'n recordo del nom, tio. Mai me'n recordo. Aquí, avui la tinc a casa per dormir. És supermaca, tio. Què? Mira-la, ui, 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 ui. Sí, ara, amb l'altre no es porta massa bé, però bueno, ara ja comença a aguantar-se una miqueta. Ja està. No sé, amb això, que estic obrint coses del teclat sense voler. I ara ve l'altre aquí. Que té enveja, pobreta. Què passa, Nala? Pots pujar tu també? Vine aquí, que t'ensenyo també. Que aquesta pesa una miqueta més. Sí, aquesta no... Un dia el Pulga farà això i I em veurem quedaré. que no torna. Mira la càmera, mira aquí. Mira-la. Ui. Hòstia! Un petó? Molt bé. Vinga. Ara, Té cara de bona, eh? Sí, és un tros de pa. Vinga, baixa. Vinga, va baix. Doncs